Això era una vegada en un país no molt llunyà. Vaig conèixer una vella, La vella Maya. en un dia qualsevol. I en preguntar-li em digué que es deia Maya. No hi ha cap abella com la Maya. Maya vol saber per què. De no vol saber-ne res. I si algú necessita la velleta Maya, sempre estarà a punt per ajudar-lo. Maya, tot el món és bon. Maya, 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 vine. Maya i la mosca Puc.